Gent de la Llacuna, parlant de la vida, amb Manolo Garrido. Soc l'Emília Soler i Estalella. Tinc 94 anys. Vaig néixer a la Llacuna, on vaig dedicar a l'ensenyament. Aquesta conversa la fem a Igualada. Soc gent de la Llacuna. Vostè és una persona feliç, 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 feliç. Allò, si em permet, de 1 a 10, vostè que ha estat mestre això de, sí, de la puntuació, quina puntuació li posaria a la seva vida ara mateix? De 1 a 10. De 1 a 10? Sí. Puxa, quasi un 9, perquè vaig fer moltes coses. Un 9, us posaré un 9. Sí. O sigui, una satisfacció... Sí. És un moment bonic, aquest moment que està vivint ara. Sí. Clar, vostè té 94 anys. Sí, sí, sí que estic. Ha vist les coses de tots els colors? Sí. I el color que ha estat al llarg de la seva vida més present, quin color és? Un color que he estat sempre amable i sempre he estat contenta. Vostè, des de ben petita, volia ser mestra de col·le i tot això? Sí, perquè amb el meu pare, quan era el Reis, va dir, demana el que vulguis, em va fer escriure un paper, dic, jo vull una pitxarra que tenia sí, portàtil. Sí. I per què la vols? Per què vull ensenyar els nens d'aquí al carrer? D'on li va sortir aquesta iniciativa? Dir, li demanaré als Reis una pissarra. Sí. D'on li ve aquesta iniciativa? No sé d'on venia, perquè jo veia les meves amigues, que moltes no sabien llegir, i coses, i pensava, cui, jo m'agradaria ensenyar-les a llegir, m'agradaria ensenyar. I em van portar una pissarra. Uh-huh. I venien les nenes del meu carrer. I vostè allà, amb la pissarra, feia de mestra ja? No, era petita, encara no bueno, tenia... Però vostè feia de mestra ja? Jo feia de mestra. Feia de mestra. Sí. Clar, des d'aquest moment, quan vostè li sí, demana als Reis la pissarra, fins que arriba aquest moment de manifestació formal, professional, de ser mestra, li va costar molt? O sigui, fins a arribar a aquest punt de ser mestre formal, professional, amb la plaça de propietat, tot això, és un periple, és un recorregut difícil, complicat? Bastant. Sí? Bastant. Perquè jo vaig estar primer, bueno, el que acabava la guerra tenia 11 anys. I el meu pare va veure que jo a la Llacuna allà no faria res perquè m'agradava amb cosetes aquestes. I ell, que nosaltres teníem participàvem uns autocars de la Llacuna que anaven a Vilafranca i a Barcelona, i ell va buscar una escola a Barcelona, un internat, a veure on podia anar. I va trobar les Salesianes de Sarrià. I allà vaig fer la primària i els 4 cursos de batxillerat. I després, ja en una residència de noies, vaig anar a la Normal de Mestres per fer el magisteri. És a dir, i tot aquest temps vostè tenia clar que es volia dedicar a això? Sí, i el que tenia més clar era el meu pare, perquè m'animava. Què, Emília? Sí? Les notes, va. I sempre hasta trucava a la Normal de Mestres. Sí? Té un record bonic de l'estança allà al Col·legi Santa Dorotea de les Monges Salesianes de Sarrià? Sí. Jo vaig estar bé. Sí, i com que hi havia noies de pobles al voltant de Barcelona, perquè les de Barcelona ja anaven externes, uh-huh, i van fer moltes amigues, i eren monges que eren divertides, aquestes monges. Eren monges divertides? Sí, que eren divertides. El que sí, passa que vostè sap que les monges no sempre són divertides. No, però aquestes ho eren, perquè sí, ens feien sortir a passejar per allà a la Diagonal, perquè hi havia un quartel de la Guàrdia Civil allà al capdamunt. I sortien les monges a saludar. I sortien tots els soldats ben posats allà a la Diagonal. I nosaltres, les monges, a veure si eren divertides, ens fem del començament fins al final. Perquè aquells nois ens deien coses. Es deien piropos. Ens tiraven piropos. Piropos. Perquè nosaltres anàvem ben vestides. Bueno, portàvem un uniforme i una capa. Ah, molt bé. I amb un sombreret, amb un sombrero, quan sortíem a passeig. Molt bé. O sigui, té un record agradable d'aquests moments, no? D'aquests anys, no? Sí, i perquè també teníem professors que no eren monges, que els venien de fora. Teníem un professor de matemàtiques que li dèiem al senyor Marina. Era molt seriós, tothom tremolava el dia que veníem, però ens va ensenyar molt bé. Ja que parla de les matemàtiques, quan vostè estava estudiant allà, l'assignatura més difícil per vostè, la que li costava més, la més antipàtica, per dir-ho d'una manera,
Quin era? Les matemàtiques. Ah, mira, perquè em costava de raonar les coses. Encara em costa, ara, si sí, faig algun problema, les... encara me'l tinc de pensar. Les, mates les matemàtiques sempre, sempre... És a dir, que vostè ha entès sempre que hi hagi persones que les matemàtiques li costen, no? Però després, quan era a l'escola, tingué d'ensenyar equacions i totes aquestes coses, m'ho vaig repassar, sí, perquè tenia punts jo, d'aquest senyor. Els nens a la meva escola sí, em van aprendre a fer àlgebra. Clar, vostè està estudiant allà, a Barcelona sí, acaba el cicle i ja sí, surt, ja és mestre, per dir d'una manera. Ja, sortuda, ja... Bueno, després de les monges no, perquè encara no, vaig haver d'anar a la normal. Sí. Però quan surt de la normal ja sí, és mestre. Sí. Amb quina destinació? A quin lloc li va tocar? Ah, no ens donaven cap destinació. No? No? No, ens feien fer pràctiques en col·legis de Barcelona. Se'n recorda algun lloc que va estar? De... Sí, allà a Pedro Vila, em sembla que havia anat a Pedro Vila i a fer pràctiques. I què tal? Quin record té? Però no sé, aprendre també, no? Es tracta de... Sí, aprendre dels nens de la relació, i veure la manera d'ensenyament. I després, quan jo em vaig examinar ja l'últim examen, sí, que com que els meus pares tenien els autocars que anaven a Barcelona i tot això, i feien excursions a la Llacuna anar a la platja. De la Llacuna a la platja? De la Llacuna a la platja. Vostè s'apuntava? Perquè quan anem de casa meva els cotxes jo hi anava. De franc. Sí, de franc. De franc. I me'n recordo perquè em vaig examinar ja l'últim examen, sí, i el meu pare estava nerviós perquè no sabia el resultat. Ah, meu. I d'allà Sitges va agafar el telèfon, sí, va trucar a la normal de mestres. Per saber. Per saber si estava aprovat. Això me'n recordo, eh? I allà hi havia tota la gent de castellà. Oh! L'Emília ja és mestra. És a dir, Emília... Escolti, això me'n recordo... Però... És a dir, Emília, vostè estava a la platja, sí, i no pensava si havia aprovat o estava segura de que havia aprovat. I el seu pare va trucar per dir... I la meva filla què? Ah, això mateix. Mentre estàvem dinant va trucar i a vostè Barcelona ja, a Sitges, a veure què havia fet. Que... I me'n recordo la veu del meu pare content el que estava. Va ser un moment també... Estava més content ell que jo. Sí? Sí. Home, sí, sí, perquè clar, sí, des del principi el seu pare va fer una aposta perquè vostè sí, estudiés i fos mestre, era un moment de satisfacció per part d'ell, no? Sí, sí, era molt. I després ja vostè ja té el títol sota el braç, sí, i llavors ja sí que hi ha una... A on anem? Què fem? Sí. Quan comencem? I vaig començar a Rofes, que és un annexa de la Llacuna, sí, una escola rural, uh-huh. I anava en bicicleta de la Llacuna a Rofes, hi ha una distància, i anava en bicicleta. I bé, i m'ho vaig passar bé allà amb aquells nets. Havia d'ensenyar de tot. Jo, de labors, no hi estava gaire dedicada. Però no, me'n vaig en sortir una mica. Hasta, hi havia algun nen que hasta feia mitja. Perquè deien, de vegades m'ho deien, que ho puc provar això, sí, a veure, fes. O sigui, que la seva primera experiència formal com sí, mestre va ser a Rofes, d'acord? A Rofes, sí. A Rofes. I després ja ha començat el recorregut més professional, per dir d'una manera, no? Sí, després també vaig anar a Tous. Ah, i Sant Martí de Tous. Va, Sant Martí de Tous. Uh-huh. Bueno, que llavors ja tenia les oposicions guanyades. Poble de Lleida, que llavors el meu fill ja tenia 5 o 6 anys i el vaig prendre. I el seu fill el portava al col·le? Amb vostè? Sí, sí, i la meva filla també. I de Lleida a Miralles, directament? De Lleida a Miralles. A Miralles. Perquè em van donar la plaça de propietat a Lleida. I hi vam estar una setmana perquè vaig demanar excedència, perquè aquell nano, el meu fill, tenia 4 o 5 anys i no li agradava allò. Llavors arriba a Miralles i allà és quan comença el seu recorregut, el moment, sí, si em permet l'expressió, d'explosió professional, perquè ja és el seu territori, la sí, seva zona, el costat... Bueno, abans d'arribar a Miralles sí, vaig anar a Sant Martí de Tous. Correcte. A fer el parvulari. Uh-huh. I també hi venia el meu fill, que vivia amb ell i jo, a Tous, en un bar, bueno, una fonda que hi havia. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Quines vivències, com els artistes, no? Que van sí, cap a un lloc, cap a un altre. I va estar, vostè a Miralles, 27 anys. 27 anys. Déu-n'hi-do la quantitat de nens i nenes sí, que han passat per les seves... pel seu cor, pels seus ulls, per les seves mans, sí, no? Sí, sí, me'n recordo de tots, eh? Sí? Sí, perquè ara quan vaig fer la presentació del llibre, uh-huh, que el vaig fer
el 31 de... no, el 21 de maig, sí, doncs van venir quasi tots els exalumnes i pares i tot, i ho van fer la presentació a l'antiga escola, bueno, que... perquè aquella escola es va transformar en acabat en un local més gran. I va venir tot el poble i vaig estar contenta perquè vaig veure l'estimació d'aquell poble. Caramba, això suposo que li va fer el goig i tota la satisfacció, no? Sí, sí, sí. Però com veus el nen, la nena que ha crescut amb els seus pares, la seva família, els seus fills, no? I després, esclar, era una escola rural que els nens estaven escampats en masies i no es coneixien, bueno, no tenien gaire tracte entre ells. I va venir un inspector, diu, aquests nens estan molt ben preparats, però els hi falta una mica d'empenta, diu, una mica de que se sàpiguen relacionar. I esclar, en masies no tenen contacte. Dic, jo quan estava a les monges feia teatre. Diu, per què no ho fa? I vaig fer teatre, i va ser la manera de que el poble estigués més unit. Perquè les mares, quan venien a buscar els nens, a la tarda, perquè venien amb el cotxe, llavors confeccionàvem els vestits, les perruques, i es quedàvem quasi una hora més. Molt bé, molt bé. I llavors els nens jugaven i elles van tenir una relació entre elles. Allò que diuen socialitzar, que diuen socialitzar. Ha parlat vostè del llibre, Biografia d'una mestra rural, que és un recull de vivències, de fotos, de moments. Això són notes de tota la seva vida, no? Hi ha diferents moments. M'explicava que el llibre l'ha cuinat, per dir d'una manera, durant la pandèmia, no? Durant la pandèmia. Durant un any vaig una llibreta grossa així, que la tinc al mallet, quan anava escrivint. Anava escrivint, anava escrivint. I ara, aquest any passat, com que tenia tantes fotografies, relacionava l'escrit amb la fotografia. Si em permet, Emília, jo he triat algunes coses del llibre que m'ha cridat l'atenció. També he trobat dues o tres faltes, que les tinc. Ah, no, jo li volia comentar algunes coses que m'han cridat l'atenció. Primer, abans de continuar, felicitar-li per aquest exercici de memòria i de recull, de memòria no només de vostè, sinó de memòria del recull de nois i noies que han participat dels pobles que formen part d'aquesta història. Tenir un llibre que reculli tots aquests moments és un motiu de satisfacció. Per això li volia felicitar per aquesta iniciativa. Gràcies. Coses que passen i anècdotes d'una escola rural, diu vostè amb un títol. Seat 600 amb el fre de mà posat. Explica vostè, el cotxe no funcionava fins a Cal Ramonet. A Cal Ramonet, que se n'adonen que el cotxe té... I la gent apretant al darrere, bueno, les mares. I vostè amb els cotxes sempre coses divertides. El 5, que va perdre el dipòsit de benzina. Déu-n'hi-do, no? Però vaig arribar fins a Igualada. A Igualada em van avisar de la pastisseria Pla. Sí. Oh, aquest cotxe té arrossega el dipòsit. Encara vaig donar la volta a la plaça de la Creu, d'allà dalt, i llavors ja vaig telefonar al meu marit, ja van venir i tot això, i no es van sentir res de res. I escolti, això que quan vostè li explicava a un nen com funcionava això de la circulació de la sang dins del cos, el noi es va desmaiar. Es va desmaiar. Caramba. Sí, aquell xicot era molt sensible. I ara és abogat, aquest noi. Aquest noi és abogat. Jo sempre ho feia a la pissarra, les explicacions, els dibuixos. Sí, sí. Dibuixava el cort, i això, els pissarra. I aquí, què passa la sang, que això, allò... I aquell xicot se'n va desmaiar. I perquè es va afectar, d'allò del cort es va afectar. I això de que... I aquest mateix va trencar un... Un fluorescent. Un fluorescent. I no vaig poder saber qui era. Tothom s'ho va callar. I després, al cap del temps, com ja prescrito... Sí, ho vaig descobrir. I ara és abogat. Per si ha de defensar-se, no? Per si ha de defensar-se. S'ho van callar tots i ningú va dir res. No em vaig poder saber. Escolta, Emília, el mossèn Daniel... que portava barba de tant en tant, que no tenia massa...
massa habilitat perquè era una persona gran. Era molt vostè, gran. Però vostè li afaitava també? Perquè un dia jo vaig veure que... Ho feia tot vostè, Emília? Vostè... He fet tot jo, escolti. Venia de la iglesia, d'allà que tenia la rectoria, a una distància. I jo tenia els nens al pati, veia que venia amb el bastonet, i com sé que voldrà el rector. I em veia, Emília, m'ha de fer un favor. Es treu la màquina de gel, afaiti'm. I va venir quasi una setmana que l'afaitava. I per això em va fer gràcia dir, has d'afaitar el rector d'aquell papa. Després hi ha una altra epígrafe que diu vostè, tres moments més feliços de la meva vida. Quan acaba la carrera de magisteri, sí. Quan es casa amb l'Eugeni Casas, que era el to, sí. El 20 de novembre del 52 fins al 25 de juliol del 2005. Sí, sí. Quin balanç fa de tots aquests anys amb... Del matrimoni, no? Amb l'Eugeni. Com era? Bé, però jo vivia amb sogres. Clar, els sogres... Ai, sí. Els sogres eren difícils abans, eh? Ah. Però eren bona gent. Clar, no és el mateix viure amb la família teva que, sí. Que compartir vivències amb sogres i companyia, no? No, i el meu marit treballava a la companyia que era del meu pare, amb els cotxes, que anava a Vilafranca, a Barcelona, feia de xòfer. Jo em quedava a casa. Escolta una cosa, Emili, després. El 30 de juny de l'any 1993... 30 de juny de 1993. Es situa perfectament. Generalitat de Catalunya li fan entrega de la medalla del treball. Això sí. Diu el decret, concretament. Diu, estableix que la medalla s'otorgarà a aquelles persones que s'hagin distingit per la dedicació, la constància i l'esperit d'iniciativa en la seva actuació laboral. Per tot això, vistos els diversos suggeriments a proposta del conseller de Treball i d'acord amb el govern, s'otorga la medalla president Macià a les persones següents. Hi ha 35 i d'aquestes 35 persones hi ha la Emília Soler Estalella. Això. Un moment especial, suposo, sí, no? Sí. Un moment especial. Sí, que va ser un moment especial, sí. Perquè també hi havia la senyora aquesta que li van donar la medalla del treball del Torres, Vince Torres. Ah, molt bé. I estava asseguda al meu costat i llavors ens van conèixer. Ja em va convidar, Vilafranca i tot. I li van donar la medalla com a propietària dels Vince Torres. I també estava a Barcelona. Ho van donar d'ensenyament i executius, no sé. Li parlo de tres pobles. Sant Martí de Tous, sí. Santa Maria de Miralles, sí. I la Llacuna. La Llacuna. Què m'explica d'aquests tres pobles? El més important professionalment, Miralles, no? Sí. I personalment la Llacuna i també Sant Martí. Bueno, la Llacuna hi devia estar un any d'interina, em sembla. Els nens petits, no va ser poca cosa. No sé, jo em vaig esforçar molt perquè amb aquests nens de Masies i tot això estaven molt ensupidets, el que digui, i m'hi vaig dedicar molt temps i per fer-los llegir, perquè ja eren tota una colla, per no fer-ho un a un, ho feia a la pissarra. Clar. I si feia la P, la dibuixava amb un dibuix i una P ben maca i ben d'allò, i llavors dèiem paraules que comencin per P, coses d'aquestes. Vaig ensenyar a llegir amb un 4 o 5 de cop. Escolta, jo no podia personalment un. Aquest canvi de passar de l'escola Miralles a la Llacuna, quan hi ha aquesta fusió, quan hi ha aquest canvi de Miralles... a la Llacuna, sí. A la Llacuna. Té un record també interessant? Sí, perquè llavors els inspectors deien que, esclar, Miralles és un poble petit, ajuntar-lo amb la Llacuna. Correcte. I van fer una cosa rural. Jo anava a donar la llengua castellana a la Llacuna. Correcte. I els altres, un venia a fer anglès i naturals. I va ser una combinació molt bona. I per vostè, això de tornar al seu poble de naixement, a donar classes... Això li va fer gràcia? Em va agradar molt. Sí, no? Perquè llavors la gent del poble no ho coneixien gaire, em van conèixer. Perquè també hi havia nens que a casa seva tenien establiments i els hi posava una mica de deures, però i no me'ls portava mai. Els feia quedar. Escolti, la seva relació amb l'Associació Espanyola contra el Càncer? Ah, sí.
Què tal? Contenta de la jo relació? Em sembla que quasi fet 50 anys de president, 48 anys. Perquè quan vaig veure la reina li vaig dir que havia fet 40 anys, 48 anys presidenta de Càncer. Però després al llibre hi ha una foto. Hi ha una foto de... foto amb la reina Letícia. Amb la reina i la Maria Letícia, Teresa. Li va dir vostè alguna cosa per fer la foto? Sí, perquè em va preguntar. Dice, ¿qué hace una señora mayor como usted? Anda. En un sitio como este. Con el càncer. ¿Y usted qué? Yo le dije, majestad, hace 48 años que soy presidenta del Càncer en Santa María Miralles. Y hay una junta, esta señora que viene conmigo es de la junta, y hemos hecho muchas cosas, hemos ayudado mucho, muchos enfermos. Llavors portava el mòbil a la mà, me'l va agafar i ella va fer la foto. Caramba. La reina. Quin moment per això, no? Sí, quin un moment. Quin moment per recordar, no? Per recordar, sí. I llavors ja vaig sortir i un policia em va dir, ha sido la única persona que ha hablado. Em va dir un policia. I, escolta, ara li explicaré una cosa, digui. Sí que sí. Perquè quan vam sortir de la convenció, que hi havia molts metges d'Amèrica, tot això, hi va haver una convenció del càncer molt forta, per això van convidar tots els presidents de tots els pobles. I llavors nosaltres ens vam entretenir allà, i en acabat hi havia una cua, una llarga com d'aquí allà, aquella casa tan alta, d'aquí, per anar a saludar la reina. I la Teresa em va dir, Emília, hem d'agafar el cotxe per anar a Igualada. Hem de tornar. No tindrem temps. Hem de tornar. Dic, bueno, dic, guaita, segueixem. La seva experiència, no? Dic, mira'm l'esquena només, no mires a ningú, eh? No mires a ningú. I amb el bastonet, això hi havia la cua, guaita, pum, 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 ningú deia res. Em poso darrere aquells policies que eren grossos, així, aquella gent. I, com que sóc alta, la reina em va veure. Va dir, hola. I per això va dir, tenen la amabilitat de deixar passar aquesta senyora major. Carai. I va ser això. Molt bé, molt bé. Vostè també ha tingut una relació molt destacada amb la gent gran. Amb la gent gran. Sí, de les cunes, sí. Si em permet, recupero un text del periòdic En Cosa, que vostè escriu aquí, i diu, l'esperança és il·lusió, aquesta il·lusió que portem dins i que amb l'experiència acumulada al llarg dels anys ens serveix per transmetre al jovent vivència, saviesa i gentilesa per la lluita diària, la gentilesa dels ancians. Així, això em va sortir de dins. La gent gran, o millor dit, la gent jove valora a la gent gran? O sigui, la té en consideració per la seva experiència, després d'aquests 94 anys de vida que té de moment i els que li queden. Bueno, mira, a mi a la Llacuna sempre m'han respectat, la gent de la Llacuna. I després també Miralles, també, quan hi han hagut festes, em conviden. I hi ha hagut una relació, hasta amb les senyores de Miralles, les que érem de la Junta, cada any les convido a un dinar. Allà a l'Americano. Molt bé, molt bé. Perquè era com una família allà. Aquella escola jo la considero, me l'he considerat com la meva família. Escolta una cosa, Emília, el que més li agrada de la Llacuna, perquè vostè viu a Igualada, però passa grans temporades sí, a la Llacuna. Sí, més o menys per això, la meitat de l'any està a la Llacuna. Què és el que més li agrada de la Llacuna a vostè? De la Llacuna. L'ambient, la gent, l'entorn... Sí, bueno, sí, perquè, no sé, jo tinc amistat amb tothom, ja veig que sí que són correctes a mi, m'ajuden. Sí, de vegades porto un paquet que allà pesava, passava algú, me l'agafava i me'l portava a casa. Són amables, la gent de la Llacuna, amables. I amb 94 anys, com veu la vida, vostè? Com la veu? Vostè que ha viscut diferents moments, diferents etapes, moments més... Jo no sap com ho veig ara. A mi em sap greu de vegades la joventut, perquè veig aquestes manifestacions que fan a Barcelona, que trenquen vidres, que roben, que s'hi porten un ganivet. Penso, on són els valors d'aquest jovent? I critico els catedràtics i els mestres. Se'ls ha d'educar... Bueno, no educar aquella educació tan estricta, no, amb valors. Això és. Falten valors. Que falten valors. Falten valors. Falten valors.
Això li preocupa, no? Quan veu allò sí que em preocupa, perquè també la llacuna, jo sóc catòlica, jo vaig cada el diumenge vaig a missa, i a la llacuna no he vist ni un nen, ni un nen, una nen un dia, que era de fora. Això em va ser, em sap greu, perquè com s'eduquen aquesta canalla? Perquè la religió frena, també frena, educa, la religió, no sé, respecte als pares, als avis, no ensenya coses dolentes, clar que la religió ha passat moltes coses, oi? Però principalment jo penso que frena. O sigui, vostè troba a faltar els valors. Els valors, sí. Correcte. Senyor. Llavors, de la societat d'ara, d'aquesta societat del segle XXI, sí, què és el que més li agrada? Ai, no sé. Això el no que sé. Més li agrada, això, o sigui, la tecnologia, la facilitat de parlar amb la gent, agafar un telèfon, enviar un missatge... Bueno, això sí que m'agrada. Això? Això sí que m'agrada. Això de les xarxes socials... Sí, sí, jo també sóc sociable. A mi m'agrada sortir amb les amigues ara perquè... m'ha estat més... Com s'ho fa per tenir aquesta vitalitat? Vostè té 94 anys, correcte? Sí. Els va fer el mes de setembre. Sí. I té una vitalitat de comunicar, d'explicar, de parlar per telèfon, de parlar cara a cara, sí, sí, aquesta habilitat. Com s'ho fa? No sé, perquè de vegades hi ha una reunió de senyores, sí, i si passa algun nen, alguna cosa, mira, veus aquests nens, aquesta canalleta, no sé què, i tots m'escolten. I de vegades també... de vegades amb les renyo aquelles dones, i no sé què feu, no fumeu res, no sé què, no, i m'escolten i m'aprecien, em sembla, no, jo a la llacuna estic molt contenta d'estar a la llacuna. Acabem amb una frase que sí, apareix al llibre, amb un recull que, sí, de l'Abraham Lincoln. Ah, sí. Que diu vostè, bueno, el recull vostè, sí, sí, la faceu. Al final, lo que importa no són els anys de vida, sinó la vida de los años. Això. Ho signa això? Sí. Està d'acord amb això? Sí, sí, sí. Perquè molta gent pot viure molts anys i no fer res. No la seva vida tampoc, eh? Perquè li han servit aquests anys de viure. S'han de treballar aquests anys, eh? Satisfeta de la seva vida? Jo sí. Bueno, començaven a la conversa, sí, dient que vostè li posaria un nou. Sí, sí, jo sí que estic contenta de la meva vida. Vaig fer el que a mi m'agradava, bueno, vaig tenir la sort que em van portar a Barcelona a estudiar, perquè això, la meva edat de la llacuna no va sortir ningú més. No me vaig sortir jo. I vaig ser privilegiada, m'entén? Perquè també he acabat, quan ja no era les monges, anava a la llacuna, anava al cosidor, que cosien. Mili, explica'm una pel·lícula. Jo explicava pel·lícules, perquè jo anava a Barcelona a veure pel·lícules. I a la llacuna no havia... I la música què, Emília? Què fem amb... Ah, jo la música, no. Hi ha alguna música? En canvi, la meva germana sabia tocar molt el piano, sí? jo la música... Però hi havia... També el tocava una mica, també. Però hi havia algun cantant, alguna cançó, algun grup del moment, d'Antonio Machín o... El Guardiola m'agradava. El Guardiola? Li agradava el Guardiola? Sí, que m'agradava. Amb aquest posat que teníem, aquest bigoti. Sí, sí, no? M'agradava el Guardiola. Li sembla que acabem amb una cançó del Guardiola? Ah, oh, sí, sí, però sí, jo de cantar no en sé. I no, que canti, no que canti el Guardiola, que per això sap perfectament com funciona això de la música. Amb el Guardiola ens quedem. Emília Soler Estalella, li agraeixo aquest temps que ens ha dedicat per compartir aquesta estona, i enhorabona per la seva vida, i enhorabona per tot el que ens ha de compartir encara. Gràcies. De res, a vostè, perquè... no m'havien fet mai una entrevista d'aquesta manera tan completa. Ya desde que apunta el sol me debo al control y soy para el capataz un número más. Mi nombre es inquietud y es preocupación, pero suelen llamarme Polea John. Cargar 16 tons y descargar es tu misión, viejo, hay que aguantar. Tu recompensa, pobre John, la tendrás. Cuando hecho polvo descansarás ya. Fue tu vida negra y dura, pobre John. Tal vez dirán los que verán mi funeral, y el jefe dirá, fue un valiente corazón luchando hasta el final. Cargar 16 tons y descargar es tu misión, viejo, hay que aguantar. Tu recompensa, pobre John, la tendrás.
cuando hecho polvo descansarás ya. Gent de la Llacuna, parlant de la vida, amb Manolo Garrido.